A Torredembarra, normalitat i afluència creixent en els tres col·legis electorals on els torrencs poden dipositar el seu vot per qualsevol de les 11 formacions que es presenten a les eleccions municipals. D'entre els candidats de les formacions que ja tenen representació al consistori, l'últim en fer efectiu el seu vot ha estat el cap de llista d'Esquerra i actual alcalde Eduard Rovira, que ha votat a l'Escola Antina a 12:45 del migdia. Un Rovira que s'ha mostrat esperançat en repetir com a força més votada i ha demanat una gran participació al municipi. El dia d'avui s'ha de fer amb molta tranquil·litat, que tot vagi bé, sobretot que hi hagi molta participació, i al final doncs el recompte. Esperem que tot vagi molt bé, però l'important és això. Avui toca que tothom voti molt i, si pot ser, cap a casa. La resta de candidats a l'alcaldia torrenca han dipositat el seu vot a l'escola Antoni Roig. Aquí ha estat on l'ha fet efectiu abans de les 10 del matí el cap de llista de Ciutadans, Toni Cruz, que espera que el resultat del dia d'avui sigui el de la feina feta en els darrers 4 anys. Ha arribat el dia, després de 4 anys treballant molt, nosaltres el que demanem sobretot que hi hagi molta participació, volem que la gent participi en el dia d'avui i segurament que si participa la gent a nosaltres ens anirà bé. Pocs minuts abans que Cruz ha dipositat el seu vot l'alcaldable socialista Valeriano Pino. Aquest ha tornat a remarcar la crida a augmentar la participació de la fa 4 anys i també espera que la feina feta es vegi recompensada a les urnes. Ha arribat el dia després de molt de treball i de molt carrer per explicar les propostes. Veiem cues, una cosa que ens alegra molt a primera hora, per tant estem contents, pendents que de la participació sigui el més àmplia possible, que els torrencs i les torrenques vinguin a dir la seva voluntat. La darrera en votar dels alcaldables que ho feien a l'Antoni Roig ha estat la cap de llista de Junts per Torredembarra, Anna Magrinyà, que s'ha mostrat convençuda d'haver aconseguit la tasca de fer arribar el seu missatge als electors. Nosaltres ja hem fet la nostra feina, nosaltres ja hem explicat el nostre projecte, nosaltres ja hem explicat tot el que creiem que havíem d'explicar. Ara ja és amb la tranquil·litat d'haver treballat i d'haver fet la nostra part, i ara els ciutadans, els torrencs i torrenques, són els que han de fer la seva. I a 12:45 del matí ha exercit el seu vot la nova alcaldable de l'Alternativa Baix Gaià, Clara Solivelles, que ha arribat acompanyada del fins ara candidat Lluís Sunyer. S'ha mostrat convençuda de la incertesa dels resultats. Espero que vagi molt bé, espero que hi hagi molt alta participació, perquè és la representació de la democràcia i, per tant, com més participació, també entenc que les forces d'esquerra tindran més possibilitats de guanyar, i sincerament amb una mica de nervis perquè la incògnita és bastant gran. I qui només ha exercit el seu dret a vot a les eleccions municipals i no a les europees ha estat el cap de llista de la CUP, Toni Sacristán, que espera que els comicis d'avui duguin un canvi en la manera de fer política municipal. Bé, que el poble surti a mobilitzar i vagi a votar per intentar canviar les coses. Nosaltres hem intentat fer una campanya en positiu, sense atacar ningú, i avui el poble decidirà exercint el seu dret a vot. Nosaltres, sincerament, anem a per totes, anem a millorar resultats. Acompanyada de bona part de la seva llista electoral, ha votat la cap de llista del Partit Popular, Núria Gómez, que ha apostat per una altra participació aquest diumenge. I nosaltres hem fet molt bona feina, estem tots junts, molt animats, i pensem que trobarem molt bons resultats, estem contentíssims. Aquí a Torredembarra poden votar 11.000 persones, esperem que la participació superi el 60%. I la més matinera en exercir el seu dret a vot ha estat la cap de llista d'Avui Democràcia, Rosa Maria Guas, que ha votat pocs minuts després d'obrir el col·legi electoral. Guas, que ha fet una crida habitual en dies com aquests. Bueno, esperem que tinguem un bon resultat. Nosaltres la nostra il·lusió seria fer dos regidors, creiem que ho podem arribar a lograr, però bueno, fins a la nit no es veurà. La gran enquesta és avui. Per moltes enquestes que hi hagin, la gran enquesta és avui. 11 hores de votacions, doncs, per decidir quins 17 representants ompliran el Saló de Plens del Castell Torrenc els propers 4 anys.